És un tòpic començar la presentació d'un convidat dient que no li calen presentacions. Però en aquest cas, us juro que és totalment cert. Avui visita a Camboya Street Session un noi a qui podria definir amb dues paraules i ni jugo un pèsol que sabríeu qui és. Va, ho intentem? Eufòria i Lluís. Estic sentint els crits a través de la pantalla del que acaba de passar. Però també us he de dir que crec que si ens quedéssim amb aquesta part de la definició ens perdríem molta vida d'aquest tio tan singular. Un artista que ha tocat a campaments, a casaments, next, sí. Ha tocat a una banda de rock, a una de pop, i com no podia ser d'altra manera en aquest programa, ha tocat al carrer. De fet, sempre s'ha mostrat orgullós d'aquest passat, tot i que crec que si ara es planta a fer un directe en un carrer de Barcelona o de qualsevol punt de Catalunya, li haria un liu de collons. Un músic i també psicòleg a qui hem vist vestit de cowboy, de lluitador romà i quasi, no va passar, però quasi penjat d'una bola penjant del sostre fent el Breaking Ball de Miley Cyrus. Un romanticón empadernit, com ell mateix es defineix, que va enamorar el país amb un somriure etern i que avui tenim la sort que ens visita aquí. Lluís Sánchez, què tal, com estem?